Partit Popular de la Comunitat obtindria 500.000 més de vots que el PSPB si ara hi haguera eleccions autonòmiques. Són dades obtingudes de l'enquesta que els populars valencians han presentat este matí. Pensamos que es momento, ¿no?, de convocar elecciones y que el señor Puig ya nos ahorre el bochorno a todos los valencianos y las valencianas de ver a un gobierno autonómico desintegrándose. Sigan así, no cambien el rumbo, porque ya sabemos cuál es el final. ¿Y sabe usted qué hace el Titanic? Gloc, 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 gloc. L'enquesta mostra que les diferències entre el Partit Popular i el Socialista no fan més que augmentar, amb més de 21 punts de diferència. El PP obtindria més del 54% dels vots i el Partit Socialista vora un 33%. Queremos saber qué piensa el presidente Puig y qué piensa la señora Oltra. ¿Qué susto le daría a usted hoy si anunciara la convocatoria electoral? Això és el primer pas d'altres que vindran, com dic, sobretot en l'àmbit de la salut mental. La situació econòmica continua preocupant els valencians, especialment la pujada d'impostos a la que s'oposa la majoria dels enquestats. Nuestro rechazo será frontal si conllevan una subida de impuestos como la izquierda más radical está proponiendo para todos los españoles. Las clases medias y trabajadoras de este país no paguen más de lo que ya pagan, pero quien sí pague más sean precisamente esas grandes riquezas. Pel que fa a la satisfacció dels valencians, un 7% està satisfet amb com van les coses a la comunitat davant un 4% de com van les coses en el conjunt d'Espanya. Més del 40% dels valencians enquestats pensen que el PP és el partit més idoni per a millorar l'ocupació a la comunitat o per a donar suport a les pimes.